Això és una mina, un desaigua. Sí, però ja m'hi do. No és un canat, és una mina. Aquí, això és molt fàcil, aquí hi ha 3 metres quadrats de marge. El que passa és que això també és un element, com has dit, element no gràfic, singular. No. És una actuació singular. Això és una actuació singular. Però és que això aquí en el barranc s'ha de defensar, sí o sí? Saps? Compte de pujadors, rampes, desaigües, torrents... Molt bé.